té verd va néixer de la fusió d'un agricultor amb molta il·lusió, com era el meu cas, amb una cooperativa que treballaven amb persones amb discapacitat intel·lectual, que és el Taller Escola Barcelona. L'objectiu de fer bolets, n'hi ha un encara més superior en aquest, que és fer bolets donant feina per a aquestes persones amb discapacitat. Fem shiitake ecològic i fem únics a tota Europa, fem gírgola de castanyer, com diuen els japonesos, maitake, també ecològic. Nosaltres fem un substrat a base de fustes, que les trobem per les serradores que tenim per aquí al voltant. Quan tenim aquestes fustes, les barregem i posem una mica de cereals de cultiu ecològic. Aquestes bossetes amb fusta humida i una mica de cereals, les esterilitzem. I un cop són esterilitzades, no hi ha cap microbi allà dins, inoculem el fong que volem cultivar. Aquestes bosses estan uns mesos a les sales d'incubació, que són unes sales que tenen bona temperatura perquè aquest fong vagi menjant i vagi assimilant tots aquests menjars que li hem posat. Són unes sales que en principi miren de reproduir una mica com la tardor. Un clima temperat, una humitat elevada, si podem fer fins i tot boira, i a partir d'aquí fan les seves florades de bolets, no? Que és quan els collim i els venem directament. Mirem d'agrupar al màxim la collita entre setmana, per, de tal manera que la puguem collir i servir-la directament. Que és una de les nostres coses fortes, o sigui, vendre els bolets com aquell que diu vius. A vos dos deixo. De metake. No, de shiitake. Maitake en farem demà. Ah, vale, de shiitake. Sí. Aquí tots fem de tot. Llevat de fer servir la maquinària, que això només ho fa el monitor, tota la resta d'activitats les fa tothom. Normalment venem a restaurants, a cooperatives de consumidors, venem a botigues, però quan, diguéssim, vols fer el salt a gran distribució, que en diuen, a supermercats, ja no de producte eco, sinó en general, clar, diguéssim, són massa petits. I això ens passa a uns quants que estem en la mateixa situació. Som entitats que fem agricultura, però entitats amb finalitat social. Ens hem ajuntat per mirar d'arribar a la gran distribució, que en diuen, a supermercats normals. El que fem és agrupar aquesta producció sota una mateixa marca, que en diem 2.147 mans, i que aquesta marca vol dir una mica que som més de 1.000 mans que estem treballant amb això. La cooperativa, el que té en comú és que tots els productors treballem amb persones amb dificultats d'inserció laboral i hi ha un ventall molt ampli. Tenim discapacitat intel·lectual, tenim malaltia mental, tenim problemes d'inserció deguts a reclusió i a més, doncs clar, molta d'aquesta gent, l'agricultura és una de les activitats bones que poden fer per molts motius, perquè és maca, perquè t'enganxa, perquè t'estimula i perquè a més fas un cert exercici i a més perquè, diguéssim, et motiva amb molta facilitat. Tots som productors d'arreu de Catalunya i que fem producció ecològica. O sigui, també ens hem posat com a requisit aquest, o sigui, que hem d'estar certificats com a productors ecològics. A més, el producte ha de ser català i si pot ser també mirem de fer que les varietats siguin també una miqueta autòctones. O sigui, mirem de donar sentit a això de la proximitat. Distribuir tu mateix tot el teu producte és una de les partides més cares i més costoses que tenim. Fins i tot a vegades se't menja marge del que és la producció. Si això pots agrupar i aquella furgoneta ja no porta només els teus bolets, sinó que porta una pila de coses, es veu de seguida que això surt molt més rendible, no? O sigui que és molt important agrupar-se. Nosaltres com la Tavella ja distribuïm i tenim unes formes de distribució que ja estan funcionant, amb els quals arribem en principi a tota Catalunya. Ara hem començat per distribuir els nostres productes ecològics a les 112 botigues que hi ha a Catalunya de Bonpreu, Bonpreu i Esclat. Aquest és un canal molt diferent, aquest és un tipus de producció ecològica que va dirigit al gran públic, amb gran superfície, amb la qual és un altre tipus de distribució. És important tenir una marca comuna per poder tenir força davant del mercat. Si un únic productor amb els seus mitjans intenta comercialitzar els seus productes, doncs li resulta difícil. Bueno, hi ha costos de producció, de distribució molt importants. Si tenim una única marca comú, podem ajuntar tots els esforços comercials, de màrqueting, de distribució, amb una única empresa i d'aquesta manera podem ser molt més competitius. Entre les 13 entitats que produïm aquesta agricultura, el que hem fet ha estat buscar-nos un centre logístic que l'hem trobat rellogant un tros de
una empresa que es diu Can Parol, que fa cistelles ecològiques i que està ubicada al Baix Llobregat, doncs en aquest centre logístic, on tenim una maquinària on podem manipular, envasar tots els nostres productes, des d'aquí, des de tots els punts de Catalunya on estem distribuïts, ho portem tot aquest centre logístic que tenim al Baix Llobregat, a Sant Vicenç dels Horts, i des d'allà s'ho emporta a bon preu cap a la central que tenen a Osona.